Iberolei és l'oli d'etiqueta negra disponible en setrill. Iberolei mil·lenari és l'oli suau de les nostres oliveres mil·lenàries. Iberolei, el millor oli del món, patrocina l'Ebre Notícies. La tecnologia 5G comença a aplicar-se a les escoles rurals ebrenques. Avui ha tingut lloc la presentació del projecte Rural Cat Labs per implementar noves tecnologies a les escoles rurals. Uns 230 alumnes i 30 mestres de la ZER Ribera d'Ebre Nord han fet el taller experimental 5G, realitat virtual, al Coebre Lab del polígon del Molló de Móra la Nova. Els alumnes han descobert els viatges virtuals que es poden fer amb la tecnologia 5G, han creat el seu propi avatar o fins i tot han gestionat un galliner virtual. El projecte Rural Cat Labs té per objectiu impulsar les escoles rurals del futur, explotant les possibilitats de les noves tecnologies en la comunitat educativa i en l'aprenentatge. És una iniciativa de la Universitat Rovira i Virgili dins del projecte d'especialització i competitivitat territorial Pobles Vius i Actius, que coordina la Diputació de Tarragona per evitar el despoblament rural. El que era fins ara bisbe de Tortosa, Enrique Benavent, ha pres possessió com a nou arquebisbe de València, en substitució del polèmic Antonio Cañizares. En les properes hores es nomenarà un administrador diocesà per al bisbat de Tortosa, ja que pel moment no s'ha designat substitut per a Benavent. La CUP vol que el 90% del total dels anomenats fons nuclears es quedin al territori i que la distribució es faci de forma ponderada entre els municipis Penta. Els anticapitalistes han anunciat avui que en cas de no acceptar-se les seues esmenes no votaran a favor de la proposta del PSC Units que s'ha de debatre dijous. 1,5 milions d'euros. Este és l'impacte econòmic que han tingut sobre la ciutat la segona edició dels bons Tortosa. Des de l'Ajuntament, la Cambra de Comerç i la Federació de Comerciants s'impulsarà una nova edició l'any vinent. Tortosa acull el FestiPart, el primer festival que s'ensenya a gestionar les emocions a través de l'art. Els assistents han pogut aprendre a gestionar l'ansietat a través de diferents tallers de música, dibuix, escriptura o teatre. I a la recta final de l'informatiu els parlarem del concert de Nadal del campus de l'Ebre de la Universitat Rovira i Virgili, un concert que enguany s'ha celebrat a l'església de Remolins i que han protagonitzat l'Orquestra de Cambra de Tortosa i la soprano Cecília Aimí. Benvinguts a l'Ebre Notícies. Els alumnes de la ZER Ribera Nord han dut a terme este dilluns un taller experimental 5G a través del projecte Rural Cat Labs. Es tracta d'un projecte que té per objectiu impulsar les escoles rurals del futur explotant les possibilitats de les noves tecnologies en la comunitat educativa i en l'aprenentatge. Esta iniciativa, organitzada per la Universitat Rovira i Virgili, s'emmarca en el projecte d'especialització i competitivitat territorial Pobles Vius i Actius que coordina la Diputació de Tarragona. L'objectiu és lluitar contra el despoblament de les àrees rurals. Més de 230 alumnes i una trentena de docents de 15 escoles rurals de la Ribera d'Ebre i el Priorat han pogut experimentar en les possibilitats d'aprenentatge que ofereix la tecnologia 5G. El projecte Rural Cat Labs, desenvolupat per la URB, és una de les primeres aplicacions del coneixement i la recerca que promou l'àrea 5G de les Terres de l'Ebre, amb seu a la nau del Molló del polígon de Móra la Nova. El projecte Rural Cat Lab el que busca és explorar la utilitat de les xarxes d'alta velocitat en el món de l'ensenyament rural. És un repte.
perquè partim d'un full en blanc en el que intentem, amb l'ajut del professorat i també de l'alumnat, buscar quines són les utilitats reals d'aquestes tecnologies en el món de l'ensenyament rural. Anant més enllà del que passa dins de l'escola, dins de l'aula, sinó buscant també el que pot aportar la formació del professorat al funcionament del centre i a la relació amb l'entorn. Els infants han descobert el que permet fer la realitat virtual, com per exemple des de fer un passeig ràpid pel patrimoni català al Catvers fins a viatjar per l'espai o estudiar medi, matemàtiques o art, entre d'altres. Nos han explicat lo de l'espai i hem caminat per hem caminat per Turquia, per l'espai, per el desert, per el Saturn. També hem entrat a la Terra, també hem entrat al sistema solar. Hem marxat, hem vist coses de tota la Ribera d'Ebre, postals de concursos i d'això, i ens han explicat una mica la història de la Ribera d'Ebre. El Rural Cat Labs s'emmarca dintre del projecte d'especialització i competitivitat territorial, pobles vius i actius que coordina la Diputació de Tarragona en l'objectiu final de lluitar contra el despoblament de les àrees rurals. Aquest material queda en diputació. El fins ara bisbe de Tortosa, Enrique Benavent, ja ha pres possessió com a nou arquebisbe de València. En un acte celebrat a la Catedral de Santa Maria, de la capital del Túria, este dissabte, Benavent ha posat punt i final a 9 anys al capdavant de la diòcesi tortosina. Esta mateixa tarda, el bisbat de Tortosa nomenarà el nou administrador diocesà, que se n'encarregarà de dirigir-la fins al nou nomenament. Enrique Benavent ja és el nou arquebisbe de València. Qui ha estat més de 9 anys com a bisbe de Tortosa arriba a l'arxidiòcesi valenciana marcant diferències amb el seu predecessor Antonio Cañizares, situat a l'ala més conservadora de l'Església. Benavent ha pres possessió este dissabte en un acte on hi van assistir unes 1.500 persones, entre cardenals, arquebisbes, bisbes i diferents personalitats eclesiàstiques de tot l'estat espanyol. El nou arquebisbe va fer la seva primera homilia en castellà i en valencià, assegurant que l'Església no és ni un poder fàctic ni un partit polític. La Iglesia, aunque esté organizada, no es una organización humana con fines terrenos. No somos un poder fáctico que actuamos a escondidas. Aunque tenemos el deber de trabajar por una sociedad más justa y por tanto es legítimo que muchos se comprometan en la vida política, la Iglesia no es un partido político. En estos moments em posa a les seues mans i a ella li confia el present i el futur de la nostra diòcesi, amb la certesa que a les seues mans està millor que en les meues. Justament este dilluns a la tarda està previst que el bisbat de Tortosa nomene el nou administrador diocesà, que se n'encarregarà de dirigir la diòcesi fins al nomenament del nou bisbe. L'escollirà el Col·legi de Consultors format per 9 membres del Presbiteri diocesà. Esta situació ja se va donar l'any 2013, després que l'exbisbe Xavier Salinas prengués possessió com a bisbe de Mallorca. En aquell moment, l'administrador diocesà va ser José Luis Arín. De la crònica política, avui hem de destacar que des de la CUP consideren que és totalment insuficient destinar al fons de transició nuclear el 20% de l'impost recaptat per l'impacte ambiental de les centrals nuclears, tal com planteja el govern de la Generalitat de Catalunya. Igualment, els anticapitalistes consideren insuficient la proposta del PSC de destinar-hi només el 50%. Per això, la CUP proposa incrementar la dotació del fons fins al 90% del recaptat per l'impost i que el govern de la Generalitat es pugui quedar un 10% en concepte de gestió del mateix, tal com succeeix, per exemple, quan administracions locals tenen delegada la recaptació d'impostos a ens com ara les diputacions. Esta proposta permetria passar dels 24 milions als 108 anuals de dotació del fons. La diputada al Parlament, Laia Estrada, ha anunciat que presentaran esmenes a la proposició de llei del PSC que es debatrà esta setmana al Parlament i ha avançat que votaran en contra si les esmenes no prosperen.
D'altra banda, tot i que els cupaires estan d'acord amb la proposta del PSC per tal que la distribució del fons reverteixi al conjunt de l'àmbit territorial del Penta, han defensat que la distribució s'ha de realitzar de forma ponderada. La CUP considerem que el 20% és totalment insuficient, però el 50% també. I pensem, a més, que és un insult al territori perquè estem parlant d'un impost que grava aquest impacte. Per tant, entenem que és el 90% d'allò recaptat el que s'ha de revertir. Ara mateix el que hi ha sobre la taula amb la llei o amb la proposta del govern és que qui bàsicament es podria beneficiar d'aquest fons de transició nuclear serien grans empreses. Nosaltres el que estem dient és que qui es benefici sigui la gent del territori, les administracions locals, però també, com estàvem dient, aquestes petites i mitjanes empreses del territori. Hem presentat les nostres propostes al PSC perquè les tingui en compte de cara a la seva proposició de llei. Demà no votarem a favor de la tramitació en lectura única perquè entenem i ens estan demanant des del territori que hi hagi un debat pausat al respecte i si les nostres esmenes no són acceptades no votarem a favor de la proposta del PSC. D'altra banda, qui també s'ha posicionat en les últimes hores ha estat En Comú Podem. El diputat tortosí Jordi Jordan ha apostat per arribar al consens per als fons nuclears, tot i que encara no ha avançat com estan anant les negociacions a poques hores de la votació, sí que ha celebrat que el territori acabarà rebrent el 50% de l'impost. Jordan ha explicat que serà entre dimarts i dijous quan es podran presentar les esmenes al text. Si Esquerra presenta una esmena, per posar un exemple, i només li vota Esquerra, no s'aprova. Si nosaltres presentem una esmena, no s'aprova. Per tant, és evident que aquí s'han de buscar majories. I les majories, tots sabeu que passen pels 68 diputats. Llavors, a partir d'aquí, és el joc, en el bon sentit de la paraula democràtic, d'arribar a consensos entre uns i els altres per arribar a un acord. Per cert que Movem Tortosa presentarà al primer ple de l'any una moció per demanar ajudes a pimes i autònoms per mitigar els efectes de la inflació i l'augment de l'energia. Estem parlant, evidentment, de l'Ajuntament de Tortosa. Des del grup de l'oposició creuen que el consistori hauria d'ajudar a pal·liar la pujada dels costos, com ja han fet ajuntaments com els de València o Barcelona. La moció reflexa que per a poder-se acollir les ajudes directes s'hauria de justificar un sobrecost de l'energia de 500 euros. La creació d'esta línia d'ajudes, de subvencions per a autònoms, per a pimes, per al proper any i que tingui relació amb totes aquelles empreses instal·lades al terme municipal de Tortosa i que puguen demostrar a través d'una declaració jurada que han augmentat el seu cost energètic i les seues despeses en relació a aquesta qüestió més de 500 euros, que és el que estan fent, insistim, també els altres ajuntaments a nivell d'esta proposta en concret. I encara en clau política, la presidenta de Junts per Tortosa, Meritxell Roigé, ha lamentat les darreres informacions on s'acusa l'extresorer d'Òmnium Cultural a les Terres de l'Ebre, Xavier Blanc, d'apropiar-se 60.000 euros de l'entitat. Blanc ha estat fins fa pocs mesos el director general de Junts per Tortosa. Roger ha recordat que ja no és membre d'este partit. Ens dol molt la situació, és evident. És un tema que respon a una situació personal d'una persona que en aquests moments ja fa un període de temps que no és membre del partit i, per tant, simplement lamentar-ho. És membre de Junts per Tortosa i d'altres entitats de la ciutat. Per tant, lamentar que passin aquestes coses i també com a sòcia d'Òmnium ho lamento moltíssim. Valoració positiva de la campanya dels bons Tortosa, que en esta segona edició ha tingut un impacte econòmic de gairebé 1,5 milions d'euros damunt de la ciutat. Des de l'Ajuntament tortosí agraeixen la col·laboració de la Cambra de Comerç i de la Federació de Comerç i aposten per més edicions en els propers anys, una campanya que impulsa el comerç local durant el mes d'octubre. L'Ajuntament de Tortosa ha valorat positivament la segona campanya dels bons Tortosa, una iniciativa que va néixer l'any passat amb l'objectiu de donar suport al comerç local després de la pandèmia.
Tot i que l'Ajuntament de Tortosa fa una aportació de 400.000 euros als pressupostos, enguany l'impacte econòmic ha estat de gairebé 1,5 milió d'euros, el que suposa un increment de l'11,6% respecte al 2021. El nostre objectiu era poder aconseguir multiplicar-ho per 3, hem anat més enllà, s'ha acabat multiplicant per 3,7, per tant hem tingut un molt bon resultat, fet que ens fa ser molt optimistes respecte a aquesta campanya i a com s'ha gestionat, però també com han arribat aquests recursos al comerç local, que era la nostra intenció. Així, amb aquesta col·laboració público-privada entre el Consistori, la Cambra de Comerç i la Federació de Comerç de la ciutat, Tortosa comença a consolidar aquesta iniciativa que es va dur a terme durant tot el mes d'octubre. En aquesta edició s'hi han adherit més de 300 comerços de diferents sectors, una xifra que també ha augmentat respecte a l'any passat. Hem augmentat el número en aquest cas, el número de participants d'establiments, la xifra de negoci i també que aquesta xifra de negoci ha anat molt repartida amb tots els sectors. Que és una campanya molt positiva per al comerç de Tortosa i per a lo que és la dinamització comercial i econòmica dels nostres comerços és positiva 100%. Des del consistori també han volgut destacar que s'ha incrementat el nombre de persones de fora de Tortosa que s'han desplaçat fins a la capital del Baix Ebre per a poder gaudir d'aquests bons i fer les seves compres. I parlant encara de comerç, Tortosa ha celebrat la ja tradicional Fira de Nadal durant 3 dies. Els carrers de l'entorn del nucli antic s'han convertit en un aparador de comerç local i de proximitat. Fins a 45 parades d'artesania i gastronomia que han estat repartides entre el carrer de la Rosa, la plaça de l'Absis i la plaça de la Cinta. A més, també s'han dut a terme activitats per als més petits, com ara tallers, àrees lúdiques i animacions diverses. Des de l'Ajuntament de Tortosa han fet un balanç molt positiu d'esta 13a edició. Estic molt satisfet de l'afluència de públic, sobretot per les tardes i els matins al migdia. Clar, no podem obviar que hi ha 45 parades distribuïdes pels carrers de la Rosa, per la plaça de l'Absis i per la plaça de la Cinta i estem molt satisfets perquè se nota que la gent tenia ganes de passejar pels carrers del nucli antic, de fer les compres de Nadal i per aquest motiu la valoració és molt positiva. Penseu que de tots els estants que hi ha molts productes d'artesans, de productes fets a mà i és una mica aquell tret de qualitat que nosaltres li volem donar a aquest vent firal. La resposta ha sigut molt positiva perquè veníem de 2 anys de pandèmia que han sigut durs per a aquest sector, però pensem que s'està consolidant i que pot ser o és una de les fires de referència de Nadal d'aquí del territori. I també a l'Ametlla de Mar s'ha celebrat la 3a edició, en aquest cas, de la Fira de Nadal. Una fira que és característica per les seues casetes de fusta que recorden els mercats nadalencs de Centre Europa. En aquesta edició ha hagut un total de 23 casetes d'artesania, gastronomia i comerç local. Així, al llarg d'una setmana, caleros i caleres i visitants han pogut gaudir de diferents activitats com els tastos de vins i cervesa, degustacions, animacions infantils i una mostra d'animals del territori, entre d'altres. Des del consistori celebren i agraeixen l'àmplia participació tant dels comerços com dels visitants. I és una manera de conèixer, de mostrar aquest producte que tenim local al nostre municipi, que hi ha productes artesans, hi ha complements, també hi ha artesania, que ofereix una joieria, una miqueta una diversitat de tot el que tenim, gastronomia, que també tenim, és un actiu turístic molt important a les Terres de l'Ebre i sobretot a l'Ametlla de Mar, el que és el turisme gastronòmic. I tornem a Tortosa, on també s'ha celebrat la primera edició del Festival Part, un festival que és la carta de presentació del projecte P-Art, el treball de final de grau dels integradors socials Violeta Lleixà i Josep Lanau, amb el qual es vol trencar estigmes, promoure l'art i la salut mental. A la jornada es van fer diversos tallers perquè tots els participants puguin aprendre a gestionar els sentiments a través de l'art. A més, amb aquest festival s'espera donar visibilitat al projecte que estarà desenvolupat per complet l'any vinent i que es basa en tallers presencials i una aplicació mòbil per gestionar les emocions. Per fer-ho realitat, s'ha engegat també una campanya de micromecenatge. Aquest cap de setmana el Parc Teodor González de Tortosa ha acollit Festipart, el primer festival que ensenya a gestionar les emocions a través de l'art.
Així, al llarg de tota la jornada, els assistents han pogut aprendre a gestionar l'ansietat a través de diferents tallers de música, dibuix, escriptura i teatre. I hem escollit aquests 4 tallers principalment perquè són les principals disciplines artístiques en què hi ha evidències científiques i socials que tenen un benestar o una promoció de la salut mental en les persones. En aquesta primera edició del festival hi han participat diferents artistes ebrencs, com ara el ballarí i coreògraf Roberto Olivan, l'il·lustrador Hernán Enache i la CIA Sinergia amb l'obra teatral Encenalls. No només això, sinó que el festival també ha comptat amb expositors d'arreu del territori. Una jornada en la que, des de l'organització, esperen donar visibilitat al projecte PART. I aquí estem, mesos després de la primera fase de gestació, realitzant un festival, que en aquest cas és FestiPart, per donar-li veu al projecte, per a donar-lo a conèixer i per a, d'una manera més original, portar tot el nostre producte, tots els nostres tallers que realitzem a tot el públic. El festival FestiPart és una iniciativa que forma part del projecte PART, promogut pels joves ebrencs Violeta Lleixà i Josep Lanau, un projecte que pretén que la gent pugui gestionar la seva ansietat a través de les diferents disciplines artístiques, amb eines com els tallers o una aplicació mòbil. De la resta de l'actualitat de les darreres hores a casa nostra en fem ara mateix un ràpid repàs en un format més breu. Aquest Nadal, les escoles i conservatoris de música de la Diputació a Reus, Tarragona i Tortosa tornen a oferir concerts i tallers gratuïts a canvi de joguines. Amb aquesta iniciativa solidària, cada any recullen joguines que després lliuren a la Creu Roja. Les activitats que s'han organitzat són per a tots els públics i tindrà lloc entre el 14 i el 21 de desembre. Per participar dels tallers i concerts caldrà portar una joguina nova, no bèl·lica ni sexista, que servirà com a entrada. Fer valdre la tasca de tots els agents implicats en l'educació de la ciutat. Aquest va ser el principal objectiu de la tercera gala de l'educació d'Amposta, que va tenir lloc a l'Auditori Municipal. Durant la tarda es van fer reconeixements als 27 docents jubilats entre el 2019 i el 2022. En el marc de la jornada també es van entregar reconeixements als millors expedients acadèmics dels presentats als ajuts a l'estudi superior. La companyia i la colla jove de dolçainers de Tortosa recuperaran aquest Nadal les representacions dels pastorets en la versió del mestre tortosí Joan Moreira. Ho faran amb 2 funcions els dies 17 i 18 de desembre. La representació té caràcter solidari, ja que 2 euros de cada entrada es destinaran a la Casa d'Acollida de Tortosa. Les entrades tenen un donatiu de 5 euros i es podran adquirir a la pàgina web del Teatre Felip Pedrell. La Guàrdia Civil de Vinaròs ha detingut un home que havia robat 7.800 quilos de garrofes al Perelló. L'individu posava a la venda el fruit sostret a través d'un document que estava a nom de la seva dona. Els agents el van arrestar en el marc de la campanya de recollida de la garrofa. També van detenir un altre home per haver robat prop de 30.000 quilos de garrofa a Castelló. Ambdós casos han estat traslladats als jutjats de Vinaròs. Este cap de setmana s'ha celebrat el primer concurs de música Felip Pedrell, un concurs que ha comptat amb una quinzena de participants i que té per objectiu apropar la figura i la música de Felip Pedrell als joves de les Terres de l'Ebre. Cal destacar que hi havia 2 modalitats, una de piano i una de cant, amb un total de 5 categories per a joves d'entre 12 i 21 anys. L'entrega de premis s'ha dut a terme al mateix auditori Felip Pedrell. El jurat, format pels membres del trio Pedrell, han destacat la qualitat i el treball de tots els participants. L'acte va finalitzar amb un concert a càrrec del duo Escudeller-Esquinàs, un concurs coorganitzat per l'Ajuntament de Tortosa i Joventuts Musicals de Tortosa. Un concurs que ha sortit en l'objectiu de difondre part de l'extensíssima obra del músic i compositor Felip Pedrell i Sabater. Agraïm a tots els participants este matí, participants i professorat i famílies que els han acompanyat, que han fet possible aquesta primera edició, i també agraïm a aquells centres educatius que no han pogut participar però que ens han fet arribar el seu agraïment per la rebuda de les partitures i el seu compromís pel treball d'aquestes partitures dins de les aules de música. Un concurs que servirà per a donar a conèixer a les escoles de música i els conservatoris la figura del musicòleg tortosí. I esperem que tingui continuïtat en el temps. L'Ajuntament de Tortosa treballarà per a que així sigui.
I deixeu-me agrair el treball que ha realitzat Joventuts i tota la Junta de Joventuts Musicals de Tortosa en favor de la cultura a la nostra ciutat i al territori. I dissabte les televisions locals de Catalunya van escollir part dels seus representants per la tercera edició d'Objectiu Paqui. Entre les escollides se troba Irene Porta, que va aconseguir una 7a posició amb més de 100 punts i, per tant, ha quedat classificada per anar a semifinals. Irene Porta, de Móra d'Ebre, té 18 anys i porta més de 5 anys en formació musical. Va ser escollida candidata a representar les Terres de l'Ebre a través de Canal T, amb el càsting que es va emetre en esta casa fa un mes. Esta ha estat només la primera fase del càsting territorial. La segona es durà a terme el proper dissabte a les 10 de la nit, quan se coneixeran 20 seleccionats més, dels quals només uns altres 10 passaran als càstings presencials. El portaveu del territori va donar els vots a les altres televisions. Ha estat el nostre company Roger Font, qui va ser l'encarregat de donar les puntuacions en directe de la resta de concursants. I l'Església de Remolins de Tortosa ha acollit enguany el ja tradicional concert de Nadal del campus Terres de l'Ebre de la Universitat Rovira i Virgili. En aquesta edició, el concert ha anat a càrrec de l'Orquestra Cambra Tortosa, sota la direcció de José Ricardo Forné i amb la participació de la ja reconeguda soprano Cecília Aimí. Amb això, el campus de les Terres de l'Ebre de la Universitat Rovira i Virgili pretén també donar vida al barri. De fet, al llarg d'aquest mes de desembre es fan múltiples activitats culturals i socials, com per exemple la caminada per la Marató. Doncs és una tradició del campus de les Terres de l'Ebre que cada any oferim un concert de Nadal. Avui, afortunadament, o per casualitat ha coincidit amb el Dia de la Música, però cada any oferim un concert de Nadal que ha tingut diferents formats i diferents llocs, però que aquest any hem tornat a confiar en una orquestra d'aquí del territori, amb la Octo, i amb una soprano també d'aquí del territori, la Cecília Aimí, i amb un repertori que jo crec que estarà molt divertit i que té una part més sèria, però una altra part més participativa per part del públic, i també recuperant l'església de Remolins, que és un lloc on per nosaltres és l'església que tenim més a prop i ens té un caràcter especial. Amb el concert de Nadal del campus de l'Ebre de la Universitat Rovira i Virgili arribem al final de l'Ebre Notícies d'avui dilluns. Com sempre, recordem que tenen tota l'actualitat de casa nostra a l'ebredigital.cat o a les nostres xarxes. La informació tornarà en aquesta casa demà pel matí a l'Ebre al dia amb Leonor Bertomeu. Moltes gràcies per la seva atenció i fins demà.